Aquesta escultura romana representa el cap d'un adolescent i formaria part d'un monument funerari. És una de les peces que s'han trobat a les restes arqueològiques en què s'està treballant al subsol del Mercat de Sant Antoni. S'hi han documentat mausoleus i restes de llits funeraris fets d'os o ivori. Entre els descobriments hi ha un ramal de la Via Augusta del segle I després de Crist i que unia Cadis i Roma. És rar trobar el paviment original de la Via Augusta, ja que ha sigut les carreteres, com la Nacional 340, l'autopista, tots segueixen el mateix traçat d'aquesta via. Per tant, trobem el traçat, trobem l'empremta, però no trobem el paviment. I aquí sí que l'hem pogut trobar. Les intervencions també han permès documentar l'evolució d'aquest espai entre els segles XVI i XIX, on s'hi ha descobert les restes del baluard de Sant Antoni i el seu sistema defensiu, el fossat i la contraescarpa, un mur de contenció. Sí que se'ns ha conservat, per exemple, a l'interior del baluard, un camí medieval, un camí que va al segle XIV, va al segle XVI, edificis que estan situats al costat d'aquest camí i, a més, finalment, al segle XIX s'hi construeix la carretera de Madrid. El projecte inicial del mercat s'ha anat modificant amb la finalitat de conservar més trams de les estructures arqueològiques per tal que els ciutadans puguin visitar-lo i fer-se seu aquest espai patrimonial. El Museu d'Història de Barcelona, el MUBA, està treballant o començarà a treballar en el projecte museogràfic perquè el que ens interessa és que, lògicament, tots els visitants d'aquest mercat puguin fer-se una idea del sentit d'aquestes restes arqueològiques. L'espai es convertirà en un centre modern, però des d'on s'hi podran conèixer totes les estructures que l'han precedit.